A la huelga, compañero, no vayas a trabajar. Deja quieta. En aquesta manifestació, el Partit Comunista del Poble de Catalunya, els col·lectius de joves comunistes del poble català, hem situat la nostra participació a la manifestació fonamentalment a confrontar amb el sindicalisme de pacte i el sindicalisme de concertació. Pensem que la situació en aquest país no està per pactes, l'únic camí és la lluita i això és el que hem vingut a dir en aquesta manifestació. ¡Pactando! ¡Pactando! ¡Nos siguen explotando! ¡La reforma laboral! ¡El PSOE la hizo igual! ¡Aquí estamos! A la huelga, siempre a la huelga, yo por ellos desde el pozo y el aral, desde el sol y el penal, vivan los hombres del pueblo, a la huelga, madre, yo voy también, a la huelga siempre, a la huelga, yo por ellos más.